los años que pasarán, te preocupan las cosas que llegarán. El presente es el viaje que escribirás del pasado. Nadie se acordará si la luz se apaga con el tiempo. Que la oscuridad no te dé miedo. Saca las armas de tu corazón, que la luna brilla más que el sol. Siempre me tendrás aquí presente. Benvinguts i benvingudes al primer programa de ràdio confinament de l'Institut Montbui. Jo em dic Joel i avui presentaré el programa juntament amb la meva companya i locutora Sayel. Degut a l'estat d'alarma, hem hagut de quedar-nos a casa. Tot i això, nosaltres no hem parat de treballar i estem aquí per ser la vostra distracció, almenys durant una estona. Poco a poco vas a salir de aquí, sonriendo, empezando a vivir. Dejaremos la tristeza para poder darle la vuelta. Viajaremos de noche y sin dormir, aprovechando el aire y sin sufrir, descubriendo las maneras de vencer todas las fronteras. Siempre te tendrás aquí presente. I quina és la millor manera de començar aquest programa? Doncs, sens dubte, avui hem començat amb molta força de la mà d'Anil Moliner i el seu gran èxit titulat El Despertar. I a mi m'agrada molt aquesta cançó perquè parla principalment de la por i de la preocupació que existeix de cara al futur, que de fet aquests dies està molt present, ja que tothom té molts dubtes i inquietuds del que podria arribar a passar. També m'agradaria afegir que és una cançó molt motivadora i que transmet molta esperança als seus oients. I crec que a la lletra s'identifica molt la situació que estem vivint ara, des del tengo miedo al despertar fins al descubriremos las maneras de vencer todas las fronteras. Doncs sí, Joel, tens tota la raó, perquè des del meu punt de vista veig com molta gent té por a l'hora d'aixecar-se, por a que algun familiar, amic o persona propera a ella hagi pogut marxar per sempre per culpa d'aquest virus que volta i amenaça el món sencer. És veritat, tot i que d'altra banda hem d'aprendre que la vida continua i com molt bé ens canta el Nil, hem de continuar lluitant i descobrint noves maneres per tancar totes aquestes barreres que ens estan imposant la vida. Així m'agrada, Joel. Hem de transmetre bona energia i sempre hem de pensar en positiu. És clar que sí, la mateixa possibilitat i alegria que ens envia un dels nostres oients des de casa seva. Vols saber quin és el missatge que ens envien avui? Oh, i tant! Som-hi! Comencem amb el primer missatge del dia. Hola, me llamo Joel Hernández Cano. Mi optativa que estoy haciendo ahora se llama Radio. La canción que he cogido por los momentos que estamos pasando ahora es la del coronavirus, la de John Franken. Cuídate que anda por ahí, coronavirus. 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 Corona, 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 coronavirus. Corona, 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 coronavirus. Enfermero, enfermera, tráeme la mascarilla, tráeme el filiplón, la gel y la pastilla. Me duele la cabeza, la mano y la rodilla. Si tú estornudas, me paro en la camilla. Tápate la boca, tú no me vas a enfermar. El coronavirus a mí no me va a dar. Tápate la boca, tú no me vas a enfermar. El coronavirus a mí no me va a dar. Si tú estornudas, yo estornudas, yo estornudas, yo estornudas, yo estornudas, yo estornudas, yo. Cuídate que anda por ahí el coronavirus. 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 Corona, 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 coronavirus. Corona, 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 coronavirus. Moltes gràcies per la teva participació al programa, Joel. I com es nota que a la joventut d'avui dia li agrada moure el cos? És clar, a falta de discoteques pel confinament, Doncs crec que precisament les discoteques seran dels últims llocs en obrir. Abans haurem de poder tornar a l'escola, no creus? tens raó. I aprofitant que parlem de l'àmbit educatiu, passem a veure l'entrevista que la meva companya Sayel ha fet a l'Eva Raig, la directora de l'Institut Montbui. Realment ha estat una entrevista molt interessant, ja que dona pas a conèixer moltes dades que els oients potser abans no eren conscients. Correcte. De seguida veureu la transmissió d'alguns comunicats oficials del centre, d'informació exclusiva sobre la selectivitat de batxillerat d'aquest any i del treball que s'està duent a terme des del centre educatiu. Sí, Joel, com bé ens has dit, ara començaré amb l'entrevista que faré a l'Eva Raig, la directora de l'Institut Montbui. Bon dia, Eva. Bon dia, sí, jo. Ara, si ens podries explicar una mica on treballes i quin és el teu càrrec? Sí, mira, soc la Eva Raig, la directora de l'Institut des d'aquest curs, 2019-2020,
i estem doncs, amb un equip directiu format pel Marcel, la Carova i la Llúcia tirant endavant l'institut. I explica'ns una mica, amb tota aquesta situació del coronavirus, amb quines dificultats us esteu trobant a l'hora de treballar? Doncs sí, això ha canviat molt el panorama del nostre institut, oi? Perquè estàvem apostant molt pels programes d'innovació, per exemple, i teníem un programa general anual amb un munt d'activitats per fer. Per exemple, s'havia d'anar als camps d'aprenentatge a final de curs i, esclar, aquesta situació ens ha trastocat molt el funcionament de centre, oi? I nosaltres hem donat la màxima prioritat a estar ben coordinats en aquesta acció educativa del darrer trimestre de curs, intentar que tot l'alumnat pugui ser atès i pugui treballar i aprofitar doncs, aquest temps que hem de fer de confinament. I amb tot aquest treball que m'estàs dient, quantes hores diàries més o menys treballes? Doncs mira, sí que us hem de dir que l'equip directiu hem fet reunions dies festius, moltes hores de treball, perquè us ho torno a dir, el primer objectiu era que tothom tingués a casa seva un dispositiu amb connectivitat per poder treballar, tot l'alumnat, i el segon objectiu, que aquesta setmana passada, amb moltes reunions per part del professorat que hi ha posat la màxima voluntat, ha estat l'objectiu de que aquest treball estigui ben coordinat i que arribem a tots, no? I que els tutors estiguin en contacte amb tots els alumnes i es pugui fer doncs, un aprofitament del darrer trimestre de curs. Llavors, com m'estàs dient, l'aparició del Covid-19 en part ha modificat la teva agenda i ha fet que hagis d'afegir o de treure algunes coses que tenies prevista abans. Exacte, ho dius molt bé, Xaiel. Hem hagut de modificar sobre la marxa completament l'agenda, oi? Si teníem una sèrie de reunions previstes amb el claustre i amb els diferents equips de coordinació dels diferents nivells educatius, doncs ara, aquesta setmana passada, vam haver de fer una reunió cada dia per posar tot això en marxa, no? Aquest seguiment, aquesta coordinació, i han estat moltes hores les que hem dedicat al nostre alumnat. Llavors, com m'estàs dient, entre el claustre us esteu comunicant via videotrucades i via correu. Però de quina manera us esteu comunicant amb els estudiants del vostre centre? Molt bé, bona pregunta, perquè, clar, ara estem fent un Meet, aquesta ha estat l'eina clau, tenim un molt bon coordinador TAC, que és el Marc Piqué, amb ell li hem d'agrair molta part d'aquest treball, i després unes coordinadores de nivell, uns tutors que han estat claus per fer tot aquest treball. Està clar que si no fos un treball d'equip, això no hauria funcionat, no? Aleshores, els professors estan treballant molt amb els classrooms, enviant les feines a l'alumnat. La primera via de comunicació ha estat el correu, perquè tenim un correu de centre. En segon lloc, diríem també que hem passat a utilitzar el telèfon, perquè aquelles famílies a les que no podíem arribar, veiem que no podíem comunicar amb elles, doncs aquesta estava a prioritat, no? Arribar a tothom. I bé, i en tercer lloc, i molt important, la web del centre és on surten les informacions bàsiques que s'han de seguir aquests dies i es van actualitzant per saber la situació aquesta tan canviant que ens estem trobant dia a dia, no? Que estigui actualitzada. I ara que estem tractant el tema dels estudiants, què opines sobre el canvi de data de la selectivitat de batxillerat? Com creus que seria la millor manera de portar-la a terme? Doncs mira, és important, és una preocupació, esclar, els alumnes que han de fer la selectivitat acabant el segon de batxillerat. En primer lloc, les últimes notícies que tenim, no?, és que se'ls facilitaran els exàmens
la optativitat, que puguin escollir preguntes. Això els ha de facilitar la realització dels exàmens. També en la correcció han sortit mesures potser més favorables a l'alumnat, i amb això voldria donar un missatge de tranquil·litat, no? També a aquest alumnat i aquestes famílies que s'han d'afrontar aquestes proves, que estiguin tranquils perquè està previst per part del departament que aquestes proves es puguin realitzar, i si per allò que no sabem, no, què pot passar d'aquí allà, no, s'està treballant en escenaris diferents, tant per si les proves poden ser presencials com si haguessin de ser d'una altra forma, no? Es preveuen els escenaris, però el que està clar és que tot el nostre alumnat ha de tenir igualtat d'oportunitats per passar aquestes proves i estar l'any que ve a la universitat o en un cicle formatiu de grau superior o allà on pensin cadascú que és la seva sortida acadèmica, oi? Doncs sí, sobretot molta sort a aquestes persones que aquest any faran la selectivitat, perquè, com podem veure, aquest any és una mica més complicat de fer-ho. També, com a directora de centre escolar, quins consells donaries als teus alumnes? Doncs mira, primer voldria donar aquest missatge de tranquil·litat, de que ens estem posant tots a prova i és una prova que hem de superar, no? I per tant cal calma i esforç, sobretot esforç, perquè no vol dir que la situació ens pugui o hagi de superar. No, al contrari, vol dir que és una oportunitat per demostrar el que som capaços de fer. Ja el treball telemàtic aquest que hem engegat des del centre és un repte i ara estem, et deia, treballant molt el professorat perquè tot l'alumnat pugui seguir aquest treball telemàtic, que pugui entendre allò que se li està demanant. Aquí està la gran part del repte i el que estem intentant aconseguir, no? Per tant, jo li diria a l'alumnat que s'esforci perquè serà en el seu benefici, perquè la directiva és clara, que ningú li pot perjudicar aquesta situació en la que ens trobem. Per tant, tot aquell esforç que facin, tot aquest treball telemàtic que intentin fer, ha de ser en el seu benefici, en treure millor nota a final de curs. L'animo molt a treballar, doncs. Doncs molt bé, Eva, fins aquí la meva entrevista amb tu. Moltíssimes gràcies per haver-nos concedit una mica del teu temps i ha estat un plaer poder parlar amb tu. Doncs mira, m'agradaria afegir com a missatge final d'aquesta entrevista que, com dèiem, estem en una situació molt dura, que en primer lloc ha afectat a molta gent i això és difícil de superar i hem de fer molt suport i molt costat a totes les famílies afectades. I d'altra banda, l'hem d'entendre com una oportunitat. Això ens està canviant la societat i els joves, que sou la societat del futur, heu de veure aquí una oportunitat, jo diria, m'atreviria a dir, per canviar el món, perquè com a societat podem fer més coses. Hem vist l'exemple de com afectava el fet que no hi hagi tant moviment en el món com era una millora per la natura, no? En el tema d'avions, vaixells i tot això, i s'ha vist com es recuperava la capa d'ozó, s'ha vist una sèrie de conseqüències que són una lliçó que hem d'aprendre pel futur. Penso que tot això ens ha de fer canviar com a societat i n'hem d'aprendre. Doncs molt bé, això era el que us volia dir. Moltes gràcies, Xaiel. Doncs ara continuarem amb el nostre programa de Ràdio Confinament. Les coses no són fàcils per ningú. Dins aquest iglú tan descomunal, ple de telebruix, tanta llibertat, tanta magnitud. Les
coses no són fàcils per ningú. Dins aquest iglú tan descongelat, tanta longitud, tan ple de finals, tan privat de tu. Aquesta cançó que acabem d'escoltar és de l'Antònia Font i es titula Dins aquest iglú. Realment aquest títol ens recorda molt a la situació actual de confinament. L'iglú ens recorda molt el fred i una situació gelada, i a la vegada el confinament, que ens obliga a estar tancats a casa i sense moure'ns. Estic totalment d'acord amb tu, Joel. I què et sembla si passem a la segona petició dels nostres oients? Oh, i tant! Endavant, missatge! Hola, sóc l'Arnau de Tercer D i us diré una cançó que m'agrada que es diu Bizarrap Echo Music Session Freestyle i l'autor és Echo i Bizarrap i m'agrada perquè considero que té ritme i és una bona cançó i em sento bé escoltar-la i m'ho passo bé. I moltes gràcies a Ràdio Confinament y espero que os agrade. Se paraliza el track, suelta la pista precisa, pisa rap, dame la visa, mierda, dale la visa al rap. Soy quien lo exporta para afuera, la nueva era, la culpa de que se cayeran. Paso adelante, sigo elegante, fino pero calle con un flow guante. No soy el mejor, soy el perseverante, al que le dieron ventaja y ahora está delante. Tengo las 23 y estoy siguiendo el legado. Si no me conoces, debe ser que estás cegado. Oro joven, teñido de dorado. Ahora no pueden negarme que yo sueno en todos lados. Yo soy inmortal como Lescano en el teclado. Como Caín Velázquez, yo soy un peso pesado. Podría contarte lo que viví en el pasado, pero me tatué las cicatrices y estoy renovado, ok. Tree never fake, a.k.a. oro joven, dueño del game. La movie en play, no pueden pararme si soy el rey, ok. Estoy rompiendo el estandarte, dicen que lo mío es arte, pero vos poneme un ritmo y te lo parto, ok. Moltíssimes gràcies per participar. Després d'aquest conegut tema, tornem a la calma. I ara escoltarem l'entrevista que el meu company Joel va fer a l'alcalde de Montbui, en Xumi. Ell ens explica un seguit d'informacions que poden ser de molt interès pels nostres oients. Hola, sí, bon dia. Soc Jesús Miguel Juárez, més conegut com a Xumi, i ara mateix soc l'alcalde de Santa Margarida de Montbui. I amb quines dificultats t'has trobat a l'hora de treballar? Doncs si parlem amb les dificultats a l'hora de treballar en aquests moments, seria bàsicament la dificultat d'atendre els ciutadans i ciutadanes del municipi a títol presencial o a nivell presencial, ja que degut a la problemàtica del Covid, doncs ara mateix com a administració ens veiem obligats a utilitzar la via telemàtica i la via telefònica per poder atendre les peticions dels nostres conciutadans. I sembla que treballes molt. Quantes hores diàries estàs treballant? Actualment, des de l'inici de tot el tema del Covid, doncs les dedicacions setmanals són gairebé de 24 hores als 7 dies de la setmana, degut a que estem intentant traslladar la informació per xarxes socials o fem Facebook Live en directe per aconseguir que la gent que necessita la informació, doncs, com a mínim des de xarxes socials i via informàtica o via telemàtica, la puguin tenir present. Amb l'aparició del Covid-19, ha modificat la teva feina prevista? És a dir, has hagut d'afegir o eliminar alguna de les tasques que hi havia a la teva agenda? Sí, l'aparició del Covid sí que ha modificat la feina, però més enllà de la feina, ha modificat una mica tot un sentit de vida, no? Fixeu-vos que s'han hagut d'eliminar o posposar molts actes que eren a nivell presencial, tant que afectaven directament a la ciutadania com també a nivell d'administració, no? Reunions que teníem pendents amb Generalitat, amb Diputació de Barcelona, doncs s'han de moment posposat i segurament es faran de manera telemàtica i de la mateixa manera a nivell de ciutadà-ciutadana, no? Actes com la festa que teníem pensada fer de la fira, que encara no teníem ben bé el nom, però l'antiga Fira de la Multicultura s'ha hagut de posposar, de fet no s'ha pogut fer, i activitats que són de caràcter presencial s'han hagut de deixar de banda fins a una propera ocasió.
de temes també com el propi gimnàs municipal, el pavelló municipal, que tampoc ha pogut desenvolupar les feines com es venien fent, no? Sobretot amb el tema presencial hi ha hagut molta modificació a nivell d'agenda, no només meva, sinó de tothom. Suposo que aquest treball no l'estàs fent tu sol. De quina forma t'estàs comunicant amb el teu equip de l'Ajuntament? Doncs segurament el tema de l'aparició del Covid ha perjudicat la comunicació amb la ciutadania, amb el sentit de no poder fer-ho de manera presencial o doncs amb els companys i companyes de l'equip de govern ens ha obligat a comunicar-nos amb noves vies, com poden ser les telemàtiques, a través de programes com han sigut el Jitsi o Microsoft Teams, que ens han obligat a millorar la nostra formació telemàtica, que d'alguns ja eren força interessant i d'altres encara estaven per acabar d'entendre el funcionament, però és la manera més ràpida i eficient que hem pogut aconseguir per aquests nous dies que tenim ara mateix, no? Sortint una mica del teu cas personal, com creus que evolucionarà aquesta situació? Doncs justament això ho comentàvem ahir també en una reunió de grup. Com creiem que evolucionarà aquesta situació? Doncs després de converses amb la consellera de Salut, per exemple, la setmana passada, o amb personalitats d'entitats superiors, tot encara és una mica la incertesa és el que mana, no? Segurament fins que no aparegui una vacuna que pugui donar-nos una mica de tranquil·litat, la situació doncs haurem d'anar, com deia el Xolo, partido a partido, no? Dia a dia, en funció de les noves informacions que vagin sorgint en relació a tota aquesta pandèmia. Com a alcalde de Santa Margarida de Montbui, quin consell donaries als teus ciutadans? Doncs els consells que hem anat donant durant aquest mes i mig de pandèmia. Primer, el tema de la responsabilitat, que és el que més hem comentat durant aquests dies, responsabilitat de quedar-se a casa sempre que fos possible i seguir tots els consells que ens anaven facilitant des dels diferents organismes i administracions, des del Ministeri de Sanitat, des del Govern de Catalunya Salut, així com a Protecció Civil Emergències. Tota la informació que ens anaven donant i anaven compartint via correu o via xarxes, nosaltres també les hem anat incorporant als nostres perfils de Twitter, d'Instagram, de Facebook, i els mateixos consells que també anàvem donant quan hem fet algun Facebook Live en directe amb la ciutadania, no? Ja ho he dit abans, primer la responsabilitat de quedar-se a casa i després totes les mesures d'higiene i de prevenció que s'han anat donant amb aquestes informacions que us comentava. Els consells és sentit comú que és el primer i el millor dels sentits que ens han de fer entendre que la pandèmia és i està sent molt complexa i perillosa i a partir d'aquí això, voluntat d'intentar seguir les directrius que ens van marcant des dels òrgans que suposadament i científicament tenen molta més informació que nosaltres. I per últim, si vols acomiadar-te dels nostres oients, ara tens el teu moment. Doncs moltíssimes gràcies a tots i a totes, moltíssimes mercès per la vostra entrevista i endavant que ens en sortirem. Vinga, fins una altra. Caram, quanta informació en tan poca estona! Realment, la situació actual ens fa viure molt pendents dels mitjans de comunicació, entre ells, com no, la ràdio. I tant, Sayel. I quina sort de poder comptar amb tots els mitjans de comunicació i informàtics. Del contrari, hauria estat impossible fer aquesta entrevista en un moment d'aïllament social com l'actual. I tant, Joel, i tant. Precisament, relacionant aquests dos mitjans de comunicació, la ràdio i l'internet, també podem comptar avui en dia amb les videotrucades, com la que ens acaba d'entrar als estudis centrals, per alguns la cuina de casa, per altres el despatx o el menjador. Efectivament. Hola, bon dia. Amb qui parlem? Hola, me llamo Rosario Fuentes y tengo acento andaluz porque ya se nota un poquito que soy de Sevilla. Pues sí, ya se nota ya. Llamas para pedirnos una canción, ¿no es así? Pues claro, ¿y yo? ¿Y qué canción quieres que escuchemos? A ver, pues yo te voy a pedir una canción, la que me cantaban a mí en el pueblo cuando yo era chiquitilla y que me recuerda a los viejos tiempos. ¿Y cuál es el título de esa canción?
Pues mira, el título de esta canción me recuerda a la noche de verano cuando estábamos en la casa de campo con los abuelos, que pobrecicos ya no están. Muy bonita la historia y lo siento por tus abuelos, pero ¿cuál es esa canción? No, si no están muertos, sino que se fueron a vivir a Marbella a su último día en la playica con el solecico y toda la parafernalia. Sayel, hable tú que me estoy poniendo nervioso. De acuerdo, pero usted está aquí para pedir una canción, no precisamente para explicarnos su vida. ¿Debo recordarle que este es un programa de radio? Ay, sí, lo siento, es que es verdad que me dicen mucho que me enrollo más que una persiana, pero es que yo no me di cuenta, empiezo a cascar y sabes lo que pasa, ¿no? No pasa nada, no se preocupe. Usted nos dice la canción y ya usted se va a explicarle su vida a sus amigas del pueblo. Así es verdad. Y yo que se me ha olvidado. ¿Era esa canción que le recordaba las noches de verano? Hostia, es verdad. Y yo, pues te voy a pedir una que se llama Estrella Blanca de toda la vida del fondo flamenco. ¿Sabéis cuál es? Pues muy bien, muchas gracias. Despídete de los oyentes si quieres. Pues bueno, nada más saludar a mi amiga, a la del bar de la esquina, a la Pepi la carnicera, a la Juan y mi tía, a mi marido José Carlos y a mi hija Paula, que la quiero mucho con toda mi alma. Un besito, mi niña. Encantada de hablar con usted. Que tenga un buen día, Rosario Fuentes. A vosotros y yo, que ya me habéis alegrado la tarde. Y ahora pasamos a escuchar la canción Estrella Blanca de fondo flamenco. Una vez soñé lo que el futuro me deparaba. Había un patio andaluz, mi niño toca la guitarra, el otro se echaba un cante, mi mujer y mi niña bailaban al compás de bulería mientras le tocó la palma. Los sueños son y el destino decidirá lo que el futuro me espera, si mi sueño se cumplirá. Y a Dios le estoy pidiendo que se haga realidad, pues me paso el día durmiendo para encontrar la felicidad. Poder besarla cada mañana, mirar para el lado y verla tumbada en mi cama. Será mi noche, será mi día, mi estrella blanca. Una casita en el barrio de Santa Cruz, un ventanal y un pequeño patio andaluz, enredaderas que suben por la escalera, por una rea se ve el sol y entra la luz. Y cuando llega la noche a mi ventana, cojo a mí y huele la flor de mi dama. En mi vieja mecedora que dormió, al despertar del sueño todo se había ido. Doncs molt bé, ara que acabem de parlar amb la nostra convidada especial, ens toca acomiadar-nos de vosaltres. I tant, ha passat volant. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per escoltar-nos i transmetre'ns el vostre caliu des de les vostres llars. Recordeu que heu d'estar molt al cas perquè el pròxim programa sortirà en breu. El podreu trobar a la pàgina web de l'Institut Montbui i als diferents enllaços que aneu rebent de tots els amics de Ràdio Confinament. Ha estat un plaer per nosaltres i us hem acompanyat la Sayel del Pino Espeleta I el Joel Sosinanguiano, amb les entrevistes del Chumis Juárez i l'Eva Raig. amb l'edició del programa a mans de la meva companya Sayel del Pino. I tots nosaltres som Ràdio Confinament de l'Institut Montbui. Moltes gràcies per escoltar-nos i fins a la pròxima!